començo per la matèria prima. Ametlla es cull de l'ametller, que és la fruita. Es fa ben molguda, queda farina. Llavors es posa tant de sucre, tant de farina d'ametlla. L'autèntic panellet no s'hi posa patata. Només és farina d'ametlla, sucre, quan amb el sucre primer es fa l'almívar i després s'aboca on hi ha la farina d'ametlla i es treballa una mica. Llavors s'hi aboca la proporció de farina d'ametlla pel sucre que hi ha i s'hi posa sempre un ou o dos per 1 quilo de farina d'ametlla. Ben treballat, es posen els pinyons. La cuinera n'és petita i no basta anar. Això ve dels àrabs, dels àrabs que van estar molts anys a Barcelona i es van ensenyar a fer els torrons, els panellets i moltes pastes. Els àrabs en sabien moltíssim. Treballar el sucre, la mel, els fruits de la tardor, que per això és ara que es fan els panellets, les castanyes, els moniatos. Això és la tradició dels àrabs. Ariet petit per posar